Bon dia. Benvinguts i benvingudes en aquesta sala de plens de l'Ajuntament de Pollença. En aquest acte es procedirà a la constitució de la nova corporació municipal sorgida de les passades eleccions locals de dia 26 de maig de 2019, de conformitat amb el que disposa la Llei Orgànica de Règim Electoral General i el Reglament d'Organització i Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals que determinen els tràmits procedimentals que han de ser seguits. Per això, les corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de les eleccions. Per aquest fi, es constitueix una mesa d'edat integrada pels electes de major i menor edat presents a l'acte i actuant com a secretari la qui ho és de la corporació. En compliment d'aquest precepte i d'acord amb les dades que disposa a l'efecte segons resulta de l'acreditació de la seva personalitat i la data de naixement, s'ha requerit prèviament la presència del senyor Miquel Àngel Marc Cerdà, que actuarà com a president, i del senyor Michael Müller-Flure, que actuarà com a vocal perquè constitueixin amb mi, com a secretari, la corresponent mesa d'edat. Bé, queda constituïda la mesa d'edat, en verí tots els seus membres i es declara oberta la sessió constitutiva del nou Ajuntament de Pollença. Respecte a la comprovació de credencials, correspon a la mesa d'edat comprovar les credencials presentades o acreditació de la personalitat dels electes en base a les certificacions que la Junta Electoral de Zona ha tramès a l'Ajuntament. En aquest sentit, i a l'acte de proclamació de candidats electes, es fa constar que d'acord amb els vots obtinguts per cada candidatura, el nombre de regidors i regidores electes per al municipi de Pollença sobre un total de 17 és el següent. Tots per Pollença, 6 regidors, Junts Avançam 5, Unió Mollera Pollencina 2, Alternativa per Pollença 1, Unides Podem 1, Partit Popular 1 i el PIB Proposta per les Illes Balears 1. Per altra banda, les credencials ja costen presentades a la Secretaria de l'Ajuntament i també, de conformitat amb la llei reguladora de bases de règim local, els regidors electes han presentat declaració sobre causes de possible incompatibilitat i sobre qualsevol activitat que els proporcioni o pugui proporcionar ingressos econòmics, així com declaració dels seus béns patrimonials i de participació en societats de tot tipus. Els electes, igualment, estan degudament informats del règim d'incompatibilitats per la condició de regidor o regidora de les quals se li ha donat compte. Així mateix, en el dia d'avui, resta a disposició dels regidors i regidores electes la documentació relativa a l'inventari de patrimoni de la corporació i l'acte d'arqueig extraordinari i justificant de les existències en metàl·lic o valors propis de la corporació disposats a la Caixa Municipal i a les entitats bancàries. Bé, a la vista que tots els regidors han complit tots els requisits que marca la llei i no hi ha cap causa d'incompatibilitat, procedirem a prendre possessió d'un nou càrrec i a procedir a la constitució d'un consistori. En el moment de prendre possessió i per adquirir la plena condició del càrrec, els candidats electes hauran de formular promesa o jurament d'acatament a la Constitució. En primer terme, prendran possessió del càrrec els membres de la mesa d'edat, començant pel president i després pel vocal. Miquel Àngel Marc Cerdà, jurau o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament de Pollença en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho promet per imperatiu legal. Michael Müller-Flure. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament de Pollença, a lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears?
Sí, ho promet per imperatiu legal, perquè un estat democràtic en ple segle XXI hauria de mostrar lleialtat cap a la seva ciutadania i no cap a una figura medieval com és la d'un rei, des d'on sigui salut i república. Bartomeu Cifra Ochagavia. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament de Pollença, la lleialtat del rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro. Francisca Cerdà Nadal. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora d'aquest Ajuntament de Pollença, de lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro. José Pont Cifra. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pollença, la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro. Maria Boada Cifra. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pollença en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro. Mateu Soler Estrany. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions de regidor de l'Ajuntament de Pollença, la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, promet. Miquel Llobeta Vives. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pollença, la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro. Antoni Cànovas Catllón. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pollença, la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, promet. Joan Aina Campomà Orell. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pollença en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho promet per imperatiu legal i sense renunciar al dret d'autodeterminació del nostre poble. Miquel Àngel Sureda Massanat.
Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Per imperatiu legal, sense renunciar a la República de Països Catalans, per la llibertat de presos polítics i el retorn dels exiliats polítics, ho promet. Silenci, si no volen desallotjar la sala. Magdalena Seguí Cerdà. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro, posant sempre per davant el benestar i la salut de la ciutadania. Andrés Nevado Rodríguez. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pollença en lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, juro. Maria Magdalena Xumet Rosselló. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pollença en lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho promet. Marina Llobera Vicenç. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Ho promet sense renunciar a la República i a l'autodeterminació. David Alonso García. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, juro. Josep Marquet Cerdà. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pollença en lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, promet. Bé, un pic ha jurat o promès tots els regidors i regidores d'aquest Ajuntament. Se declara formalment constituïda la nova corporació municipal de l'Ajuntament de Pollença, sorgida de les eleccions locals celebrades dia 26 de maig del 2019, d'acord? I per al mandat de 2019-2023. Ara procedirem en el quart punt de l'ordre del dia, que és l'elecció de batlle. Per la qual cosa la secretària té la paraula. A la mateixa Constitució de la Corporació es procedeix a l'elecció de batlle d'acord amb el procediment següent. Poden ser candidats tots els regidors i regidores que encapçalin les corresponents llistes. Si qualcun d'aquests obté la majoria absoluta dels vots dels regidors i regidores, és proclamat electe. Si cap d'ells obté dita majoria absoluta, és proclamat batlle el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. Per tant, Bartomeu Cifra Xallivia, presenta la teva candidatura. Sí, presento la candidatura en nom de Bartomeu Cifra Xallivia. Andrés Nevado Rodríguez, presenta la candidatura. Retiramos la candidatura a la alcaldía.
Senyora Marina Llobera Vicenç, presenta la candidatura. Sí, la present. Michael Muller Fluri, presenta la candidatura. Sí, presentam candidatura. David Alonso García, presenta la candidatura. Retiro mi candidatura a la alcaldía de Pollença. Josep Marquet i Cerdà. No, no la presento. I Miguel Àngel March sí la presenta. Per tant, queden proclamats candidats a la batllia dels següents regidors o regidores. Bartomeu Cifra Ochoyevia, Marina Llobera Vicenç, Michael Muller Fluri i Miguel Àngel March Cerdà. Ja se va plantejar prèviament un sistema de votació i ara demanaré si seguiu estan d'acord, que serà de forma nominal i pública. Esteu d'acord? Sí. Per tant, la secretària procedirà a cridar per ordre alfabètic d'ullinatges a tots els regidors i regidores i endarrerlar, lògicament, el president. David Alonso García, Bartolomé Cifre Ochogavía. Maria Boada Cifra, Bartomeu Cifra Ochogavía. Joana Aina Campomà Orell, Miquel Àngel March Cerdà. Antoni Cànovas Capllón, Miquel Àngel March Cerdà. Francisca Cerdà Nadal, Tomeu Cifra Ochogavía. Tomeu Cifra Ochogavia, Bartomeu Cifra Ochoagavia. Marina Llobera Vicenç, Marina Llobera Vicenç. Miquel Llobeta Vives, Tomeu Cifra Ochoagavia. Josep Marquet Cerdà, Bartomeu Cifra Ochoagavia. Michael Muller Fluri, Michael Muller. Andrés Nevado Rodríguez, Tomeu Cifra Ochogavía. José Pons Cifra, Tomeu Cifra Ochoagavia. Magdalena Seguí Cerdà, Miquel Àngel March Cerdà. Mateu Soler Estrany, Tomeu Cifra Ochogavía. Miquel Àngel Sureda Massanet, Miguel Àngel March Cerdà. Maria Magdalena Xumet Rosselló, Tomeu Cifra Ochogavía. Miquel Àngel March Cerdà, Miguel Àngel March Cerdà. Bé, tenint en compte que de 17 regidors la majoria absoluta són 9 i haver obtingut 10 vots la candidatura de Bartomeu Cifra Ochoagavia, per la qual cosa queda proclamat batlle electe de l'Ajuntament de Pollença. Si acceptes el càrrec de batlle de l'Ajuntament de Pollença. Bé, tal com exigeix la forma leial, t'he demanat si acceptes el càrrec de batlle de l'Ajuntament de Pollença. Sí, l'accepto. I, per tant, ara dono lectura a la fórmula leial de jurament o promesa. Jurau o prometeu per la vostra consciència o no complir fidelment les obligacions del càrrec de batlle d'aquest Ajuntament, a lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears? Sí, ho juro. Molt bona. Queda, per tant, proclamat batlle de Pollença el senyor Bartomeu Cifra Ochoagavia.
Bon dia a tots. És un gust veure aquesta sala de plens plena d'amics, familiars i de tota la gent que ens envolta. I és un gust veure també una constitució d'una corporació modèlica, tranquil·la i sobretot amb molt de seny. Ara donaré la paraula a tots els portaveus de grups municipals perquè facin les seves intervencions de menor a major representació. Té la paraula en Josep Mariquet, representant del PI, proposta per les Illes. Bon dia a tothom. Per mi és un honor i un orgull entrar a formar part d'aquest consistori. Després de molts anys de militant de base, és l'hora de ser jo qui representi el PI. Malgrat no haver tingut un gran resultat, el PI, proposta per les Illes, torna a tenir representació. Una representació que vàrem perdre no a les urnes, sinó per problemes polítics en l'anterior regidor, mai personals. Vull donar les gràcies a totes les persones que han depositat la seva confiança en mi. Primer, als votants, als afiliats del PI i a les persones que m'han acompanyat a la candidatura, com també a la meva família. I ja que estem amb els agraïments, també vull agrair a en Miquel Àngel March i a tots els regidors que deixen les seves tasques de govern la seva dedicació als darrers anys. En un temps on la política està desprestigiada, són de lloar les persones que s'hi dediquen i es correspon a nosaltres retornar-li aquest prestigi. Un amic del meu pare, que va treballar molts anys en aquesta casa, li sentia dir que havia vist passar molt de polítics per l'Ajuntament i que quan pugen ben contents pel carrer de Monticion i surten cap baix pel carrer de darrere. Jo no vull ser d'aquests. Jo vull poder sortir de l'Ajuntament tal com he entrat, amb el cap ben alt. Des del primer dia vull ser conseqüent en el que hem dit durant la campanya electoral, que donaríem estabilitat a qui fos capaç de formar govern, que favoriríem la governabilitat, reforçant una majoria estable, i tan sols ho feim pensant en el benefici col·lectiu. És vera que els resultats ens han col·locat una situació en la que no ens ha correspost a nosaltres dur la iniciativa. Per això hem recolzat les iniciatives que hi ha hagut per intentar formar govern. Per ser coherents amb el nostre discurs, avui hem donat el vot a la persona que ha tingut aquesta majoria. I ho hem fet des de la generositat. És un vot de confiança, que ningú hi cerqui pactes. Creiem que el poble necessita un govern estable. No ens han agradat les formes d'aquesta darrera legislatura, on, fins i tot, des de dins del govern, hi ha hagut oposició. Nosaltres, durant la campanya electoral i en el nostre programa, hem dit que ens presentaven amb ganes de fer feina per al benefici del poble, que cercaríem el consens especialment en temes importants. Vull demanar al nou equip de govern que cerqui aquest consens, que treballi pensant en el bé comú, i que consensuï tots els temes importants. Per això ens hi trobarà i ens oferim a mediar per arribar a acords. Pens que votar-me a mi mateix no servia per res. He cregut que era millor reforçar la majoria, amb independència, de si ens situam a un lloc o a l'altre. Ens situarem allà on es cregui més convenient i farem feina per complir programes i per vigilar que es compleixin. Per acabar, vull donar l'enhorabona a tots els regidors que avui han pres possessió del càrrec. Els vull dir que a mi sempre em trobaran per cercar solucions, per al bé col·lectiu. També vull dir al Pollencins que a partir d'avui som regidor del poble de Pollença, dels que m'han votat i dels que no. Per això em poso a disposició de tots ells. Enhorabona a Tomeu per el teu nomenament com a batlle, feina i encerts. Gràcies a tothom.
A continuació té la paraula el portaveu del Partit Popular. Buenos días a todos. Lo primero, quiero agradecer a todas las personas, amigos, afiliados, simpatizantes que confiasteis en mí para liderar el proyecto del Partido Popular en Pollensa. Dar nuestra más sentida enhorabuena a Tomeu, nuestro nuevo alcalde de Pollensa y todo su equipo por los buenos resultados, que finalmente han obtenido la recompensa, la alcaldía de Pollensa. También nuestra enhorabuena a Andrés y a Unión Mollera por la gran campaña y los resultados, muy buenos resultados. Y sobre todo por tener la valentía de elegir otra manera de hacer las cosas. Después de haber estado 4 años gobernando con Junts Avançam, el cambio sin duda lo han pedido las urnas, no habéis sido vosotros. Y habéis sido muy valientes tomando esta decisión. Cuando las urnas hablan hay que escucharlas y los políticos lo único que tienen que hacer es hacer caso a estas urnas. Quiero aprovechar también para agradecer a Junts Avançam, Miguel Ángel, gracias por su trabajo realizado estos 4 años, con sus aciertos y a veces errores. Somos humanos. Hay que dejar claro que todos los políticos que nos presentamos en una lista electoral tenemos un objetivo que es común y es muy sencillo. Todos queremos el bien de nuestro pueblo, todos queremos a Pollensa. Eso sin duda, lo que cada uno desde su perspectiva. A veces se acierta, a veces no, eso es humano. Pero la meta final es común, mejorar la vida de los pollensines. Por eso, mi agradecimiento. También agradecer el trabajo realizado a compañeros que ya no están en esta nueva legislatura. Sé que siempre seguirán trabajando por el bien de Pollensa desde sus nuevas circunstancias. Mi agradecimiento para todos ellos, y especialmente para ti, Martí. Decía Antonio Machado, caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Y creo que esa tiene que ser la manera de actuar del nuevo equipo de gobierno, donde agradezco la confianza de Tomeu y de Andrés para que el Partido Popular formara parte. Estaremos a la altura. Nos esperan grandes retos por delante. Pollensa ha elegido un cambio de manera de hacer las cosas y lo voy a resumir en 3 palabras. Trabajo, trabajo y trabajo. Quiero terminar agradeciendo a mi familia por apoyarme en mi gran pasión, que es la política y la vocación de servicio. Ellos, sin duda, creo que todos lo compartimos, son nuestros grandes valedores para seguir adelante. Gracias, Carolina, que no sé si estás, pero gracias a todos vosotros. Té la paraula el portaveu d'Unides Podem. Bé, en primer lloc, bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per haver vingut aquí un moment tan important com és la constitució del nostre consistori pels anys que venen. Gràcies a la resta de regidors i regidores, secretària, interventor i el personal d'aquesta casa que, sigui quin sigui el color polític d'un moment, mantenen en ple funcionament la nostra institució més propera, que és l'Ajuntament de Pollensa. Avui ens trobam com a observadors i partícips a la vegada d'un relleu. Un relleu on, desgraciadament, Unides Podem i els seus valors tindran un paper limitat, però no és ni molt menys una rendició. La defensa dels drets humans, l'educació, la potenciació de la comunitat, la transparència, l'anticorrupció, l'ètica, la moral i el feminisme seran una constant en el nostre dia a dia. I precisament cal la visió feminista, un concepte transversal que és, molt del contràriament del que habitualment es pensa, una visió de vida. La defensa de la vida digna de les persones, de l'entorn, de les relacions interpersonals i de la justícia social. Tot forma part de la nostra bandera, la qual volem clavar, que es vegi ben alta i que no es mogui. Perquè contemplar la vida més enllà del quotidià i pròxim fa reflexionar. Així que, com diu el lema, pensa global i actua local. I actuar vol dir participar. Ja donava les gràcies a tothom que ha vingut avui en aquest ple que té característiques úniques que només se reprodueixen cada 4 anys. Vos convid, ara, a que vengueu al màxim de plens possibles, a que participeu en la vida política i que faceu al·legacions quan es publiquen noves normatives. Agafem conjuntament la responsabilitat de no només votar cada 4 anys. La participació ciutadana implica responsabilitat i sentir-se part dels canvis que ens enrevolten.
I la política, per molt que es digui a mi no m'interessa o jo no me n'enter, ens rodeja i condiciona pràcticament cada passa que donem en el món on vivim. Com deia Kate Millett en els anys 70, lo personal és polític. Nosaltres participarem al màxim. Tenim un missatge clar a desenvolupar i és el de fer valer les nostres ganes, la nostra joventut i afany de transformació política al nostre municipi. Lluitarem des de la nostra posició per ser una veu escoltada i pràctica, així com fer valer els 6.000 euros que cobrarem anualment pel fet d'estar a l'oposició. I això es fa, per exemple, defensant canvis i millores en l'atenció oferta des del benestar social, lluitant perquè Pollença sigui ciutat educadora, defensar que el turisme no sigui només la base fonamental de la vida de Pollença, posant així l'interès i la mirada en el benestar i les necessitats col·lectives i no sols en la defensa d'un pocs. I precisament això últim es fa diversificant l'economia, amb tecnologia, petita indústria, tenint cura del medi ambient, parlar sobre canvi climàtic, potenciar i xerrar d'aspectes gens tractats en campanya com és el sector agrari i tot el que l'enrevolta, perquè sí, no dignificar la tasca de qui cultiva i ens recorda les nostres arrels és menysprear la seva importància. També denunciant l'explotació laboral i no conformant-se amb la idea que els canvis sociopolítics i socioeconòmics no són possibles. Si fos així, si no fossin possibles, el jovent no hauria estat, per exemple, el centre o un dels temes més tractats abans de les eleccions. Veurem si ara les paraules prèvies a la consecució del poder executiu se les han portat al vent o tindran alguna aplicació pràctica. En tot cas, seguirem defensant espais per joves i que a final de legislatura s'hagin aixecat casals que siguin autogestionats, donant confiança i esperança al jovent perquè es senti efectivament un subjecte de dret. I, de passada, vigilarem que es compleixi allò que el partit que ha guanyat les eleccions deia en campanya, i cit textualment, la política amb els joves i no per als joves. Veurem també si l'ambient dels debats electorals, on tothom semblava combregar amb certes polítiques de gran importància, segueix en peu. No seria sa, correcte ni just per qui van a votar veure com les consignes i paraules de setmanes enrere resulten ser buides i més pròpies d'una obra de teatre. Cert és que la campanya, almenys a nivell aparent, ha estat neta. Tot i això, ara, restarem ben atents i atentes per denunciar xarxes clientelars, denunciar la vella política, denunciar que s'acompanyi amablement com membre d'un partit polític les persones majors a votar el dia de les eleccions i que es duguin llistats del cens electoral a sobre o, finalment, que una persona defensi públicament el seu compromís personal per dur endavant una mesura concreta. La sobirania no pertany a una persona, sinó al poble. Ara, i aniré acabant, li vull dir al senyor Batlle que ens tindrà al costat per fer valer les lleis superiors i els drets humans i que ens trobarà en contra quan decisions polítiques contradiguin les bases dignes de la vida humana. És el nostre deure incloure al màxim les mesures del nostre programa electoral pel que ens hi deixarem la pell. No vull tancar aquesta intervenció sense abans mostrar de la forma més sincera que puc un agraïment a totes les persones que han participat, ajudat, col·laborat i permès aquest projecte. Han estat mesos de molta feina, moltes hores de dedicació i d'atenció, alegries, ràbia i inclús plors d'esgotament. Venim de molt més enrere que finals de l'any 2018, ja que Podem va néixer l'any 2014 i algunes persones hi hem estat des d'aquell moment. Gràcies a les que han treballat tots aquests anys, les que han arribat més recentment i han format part de la nostra llista i les que queden per arribar. També hi ha noms propis a destacar. Pau Noguera, sense qui no seríem aquí on hem arribat, una gran persona que ha treballat molt dur i que mereix tot el reconeixement possible, gràcies. I moltes altres persones que, des d'on han pogut i des de la seva posició, ens han recolzat durant tot aquest procés. Caterina Fuster, Guillem Crespí, Daniel Balinyas, Jaume Torrents, i podria seguir una bona estona. I gràcies també a les 505 persones que ens varen atorgar el seu vot de confiança, vos escoltarem, rectificarem si hem de rectificar i farem valer la nostra força que com a poble ens heu transmès. Sentim un orgull immens que heu confiat en nosaltres, no us defraudarem. Volem que junts i juntes, amb les nostres ganes, joventut i afany de transformació política, puguem trobar-nos una Pollença progressista que mira cap al futur amb el cap ben alt, sent una comunitat unida, diversa i defensora de la justícia social. Com deia un minuts abans, tenim una bandera a clavar, que es vegi ben alta i que no es mogui. Comença avui, gràcies a tots i totes. Té la paraula la portaveu
d'Alternativa per Pollença. Bon dia a tothom. Voldríem començar avui per fer públic un reconeixement a totes aquelles persones que han fet possible i que fan possible el projecte d'Alternativa per Pollença, no només en aquelles que han donat el seu suport en forma de vot, sinó també i especialment a les que han dedicat el seu temps, el seu coneixement, la seva tossuderia, en mantenir un projecte polític que per les seves característiques només és possible des de la convicció de que les coses se poden fer d'una altra manera i que poden canviar. Però també volem deixar dit aquí un nostre reconeixement a tota aquella altra gent que sense implicació en política institucional o a vegades fent-ho a la vegada també ho fa des d'altres fronts tant o més necessaris, des del col·lectiu feminista, des dels espais ecologistes, fent sindicalisme combatiu, aturant desnonaments o plantant cara en el racisme. Quedi fet aquí aquest reconeixement. Els resultats electorals i les preferències i prioritats de la resta de partits d'aquest consistori fan que aquesta vegada només tinguem l'opció de votar-nos a nosaltres mateixes com a candidates a la batllia. Des de l'oposició, però, farem el possible per reivindicar el que nosaltres entenem com a línies d'acció polítiques necessàries per fer d'aquest poble un lloc més amable, més vivible i on els seus habitants puguin viure d'una manera digna i feliç. Ens referim, per exemple, a garantir l'accés a l'habitatge i les condicions bàsiques per qualsevol família. No pot ser que la gent se n'hagi d'anar a un altre poble o que no pugui tenir que seva una temperatura adequada en hivern. Ens referim a que les condicions laborals de les contractacions externes d'aquest Ajuntament siguin dignes. No pot ser que tinguem més de 20 milions de superàvit i tinguem treballadors cobrant un salari mínim. Ens referim a impedir que aquest poble acabi sent un decorat per a turista i un lloc només per fer negoci mentre se va buidant de vida. No pot ser, creiem, que el poder econòmic pollencins o visitants sempre vagin per davant les persones que hi vivim. I per això, i per fer això, partim en part també de totes les propostes i mocions que hem presentat i s'han aprovat en aquest darrer mandat, que algunes d'elles en el vot favorable de partits que ara estaran en el govern. Nosaltres sabem que no agradam a molta gent, entre altres motius perquè tenim un mal costum de dir les coses per el seu nom i també perquè alguns troben que tenim potser un estil massa dur o massa incisiu, però és que nosaltres no som aquí per agradar a ningú, ni per quedar bé, ni per fer el que toca, o sigui, el que alguns diuen que és el que toca. Trobem que seria mala senyal si els nostres adversaris polítics ens donessin copets a l'esquena o ens felicitassin per ser molt sensats, perquè això voldria dir que l'exèrcit d'en Pancho Villa ha estat domesticat i que, per tant, no estem complint amb allò que havíem vengut a fer. Això ho dèiem perquè avui el que tocaria és donar l'enhorabona a Noval l'entrant i al seu equip, però en part seria una contradicció que ens alegràssim de tenir un govern de dretes i en majoria absoluta, i dir-ho seria en part hipocresia. Així que nosaltres li podem desitjar un nou govern sort i encerts, però partint que sabem que allò que siguin sorts i encerts per vosaltres, en molts casos no ho seran per nosaltres i a l'inversa. I ho dèiem en coneixement de causa perquè també en el que serà un nou batlle, en Tomeu Cifre Ochogavia ja l'han tingut de batlle altres vegades, i en part perquè vostès sempre que han governat han prioritzat el privilegi d'un pocs, com la família March, mentre que nosaltres hem lluitat i seguirem lluitant per defensar el camí públic de les usurpacions. Vostès s'han posat de part del que han destruït el nostre paisatge com en Cortina, mentre que nosaltres seguirem defensant i protegint el nostre territori. Vostès han perdonat plurvàlua en els rits mentre que nosaltres ho hem denunciat perquè se recuperi. Vostès han promès barra lliure amb ocupació a la via pública mentre que nosaltres prometem als ciutadans que defensarem l'espai públic. A vosaltres sempre vos hem fet oposició, fins i tot quan hem estat junts a l'oposició. I aquest és un compromís que continuem tenint i no crec que ningú, incloïts vosaltres, esperi res distint. Creiem sincerament que l'enfrontament ideològic és sa, mostra la pluralitat i la diversitat i la complexitat de la nostra societat
i això és molt important en una democràcia. Com creiem que també ho és igualment separar allò personal d'allò polític, que he dit que les nostres crítiques sempre són polítiques i són ideològiques i qui se les aprengui com un atac personal és que no les ha entès. Perquè nosaltres creiem fermament que les persones mereixen respecte per el fet de ser persones i les crítiques van per aquí. Així que volem fer una crida també a tots els regidors i regidores d'aquest nou Ajuntament perquè se mantinguin les formes i l'educació en un pla modals, perquè les crítiques siguin polítiques, siguin racionals i se mantingui el respecte cap a nosaltres, a la seva dignitat personal i a la seva privacitat familiar. Si ho fem així, ens evitarem haver de demanar disculpes en els darrers plens i a la vegada que donarem exemple fent que no se percebi la política municipal com una batalla bruta o una competició de testosterona, que és el que frena molta gent a voler participar, especialment a les dones. En fi, que esperem estar a l'altura de l'oposició que ens toca fer, però també, com sempre hem fet des de l'oposició, i creiem que un nou val ho sap, malgrat la caricatura que se fa moltes vegades de nosaltres, són gent raonable, creiem que són rigorosos en la feina i perfectament capaços d'estendre la mà per arribar a acords o col·laboracions en temes concrets, com creiem que han demostrat en el passat. No volen xerrar de consens perquè aquest concepte sol tenir trampa i sabem que no se pot governar per tothom. El que se pot fer és governar per una minoria o per una majoria, per uns interessos particulars o per un bé comú. I en tot allò que sigui per aquesta segona opció, la d'un bé comú, ens hi podrem trobar, perquè aquests són els nostres principis ideològics i, a més, com deien a Montserrat Roig, i amb això a cap, en tenim un altre de principi i aquest és anatòmic i és que el cor sempre està a l'esquerra. Gràcies. Té la paraula el portaveu d'Unió Mollera Pollencina. Buenos días a todos los asistentes, a los que nos escuchan por radio y al pueblo en general. Hoy comienza una nueva legislatura que estoy seguro será para el bien del municipio. Esta legislatura tengo el honor de contar con una nueva compañera en Unión Mollera Pollencina. Magdalena, gracias por aceptar trabajar con nosotros y por el pueblo. Estoy seguro que darás todo de ti para el bien común. Quiero agradecer a todas las personas que han apostado por nosotros para seguir trabajando en el municipio. Ya sabéis de la forma de trabajar de Unión Mollera Pollencina. Somos gente cercana, que estamos implicados en todos aquellos problemas que tengan nuestros vecinos y así seguiremos. Felicitar a todos los regidores por la valentía de incorporarse a un grupo político para trabajar por el bien común. Y agradecer a todos los trabajadores que han hecho posible y me han ayudado a poder hacer mi trabajo de la forma mejor posible. Agradecer a mi familia y a mi señora que está aquí lo que me han aguantado por el tiempo que no he podido estar compartiendo con ellos. Y una vez más, gracias a todos. Té la paraula el portaveu de Junts Avançant, Miquel Àngel Marc. Molt bon dia. El primer sentiment que me surt avui i aquests darrers dies ha estat d'agraïment. Agraïment a totes les persones que fa 3 setmanes ens varen votar. Agraïment a tots els regidors i regidores que aquests anys han fet pinya per millorar el nostre poble i la vida dels seus habitants. Agraïment al personal de l'Ajuntament que ha fet possible totes aquelles coses que avui ja són una realitat, des dels tècnics, els policies, des de la brigada d'obres, els administratius, des dels professors, la gent de neteig i informadors, la secretària, l'interventor i sobretot a Joan Estades, la secretària de Baldia, tota amabilitat i discreció. No sempre els ho hem agraït quan tocava. Agraïment també a tots i cada un dels membres de la candidatura de Junts Avançant per el seu compromís constant amb els valors progressistes. Agraïment sincer
també a totes aquelles persones que al decurs d'aquests 4 anys m'han ensenyat coses, m'han mostrat, m'han demostrat confiança o m'han renyat i fins i tot que m'han criticat allò que no hem fet bé, que lògicament hi ha un grapat de coses que no hem fet bé. Agraïment igual en aquells regidors de l'oposició que en la seva crítica han pogut millorar els nostres projectes. Vull agrair especialment a en Toni Cànovas, a en Tomeu Cifra Bernassa, a en Miquel Àngel Sureda, a en Magdalena Seguí, a en Bernat López i a en Iliana Catllony per haver compartit aquest repte de servir el nostre poble de la millor manera que hem sabut. També agrair a Andrés Nevado, que fa 4 anys va possibilitar un govern de progrés al nostre poble, gràcies també al suport imprescindible d'Alternativa per Pollença. Dins aquest capítol d'agraïments vull esmentar de forma especial els meus germans, en Martí i en Joan Xales, la meva filla Tonina, els meus nebots i a ma mare, que fins fa quasi 3 mesos encara me donava consells. Fa 4 anys, en aquesta mateixa sala, vaig comentar, i no vull oblidar, que aquí hi són per servir. Hi són per servir a la ciutadania, ja sigui des del govern, ja sigui des de l'oposició. En aquests moments mos ha tocat fer-ho a través de l'oposició i així ho farem. Deixem un ajuntament amb uns comptes molt sanejats, sense cap deute, amb molt de l'advers en urbans, amb un ajuntament més transparent i més participatiu que mai. Aquests anys hem aconseguit una millora substancial en el moll de Pollença, especialment a la primera línia, unes inversions com mai a Sant Vicenç. 9 terrenys formen part del patrimoni municipal de Salt, s'han impulsat àrees o se n'han creat de noves, com la d'igualtat, s'han impulsat les de comerç, reformes i millores en temes de participació, de comerç, de benestar social, d'educació, de cultura, de patrimoni i moltes coses més. En segon lloc, vull donar l'enhorabona a Ubalda, a Tomeu Cifra Ochagavia, cap de llista de la candidatura més votada i a més que ha aconseguit els vots suficients per a la seva investidura. Vull desitjar-te de tot cor que la feina que faràs tu i el teu equip, de tots, d'Unió Ballera Pollencina i del PP, doni fruits per al nostre poble i una millora clara de la qualitat de vida dels seus habitants. Aquests dies, molta gent mos demana quin tipus d'oposició fareu, com fareu el control de la gestió municipal. Revisant els discursos de totes i cada una de les candidatures que han quedat a l'oposició d'aquests darrers 3 o 4 mandats, sempre diuen el mateix. Farem una oposició constructiva. Després fan el que volen, moltes vegades hostilitat, agressivitat, destrucció. Aquest darrer mandat, des del meu punt de vista, ha estat així. Tenim clar que farem una oposició útil, farem una oposició positiva i farem una oposició honesta. En definitiva, farem allò que hem fet al llarg d'aquests 4 anys. M'agradaria que s'acabessin de complir una sèrie de fites, una sèrie de reptes. Construir un nou centre de salut a Pollença tan aviat com sigui possible, preservar el patrimoni històric i arquitectònic, facilitar l'accés a l'habitatge, especialment per a la gent jove, una atenció a la diversitat i un impuls a la igualtat, espais i polítiques en joves i per a joves, una escola d'infantil a Pollença, i un dels reptes de la política, entesa en majúscules, és dignificar aquesta activitat. Una activitat tan noble com la política està especialment desprestigiada. A tots nosaltres ens correspon contribuir fent un exercici de transparència, posant per davant els interessos generals a damunt dels interessos particulars, tenint clares les prioritats i posant per damunt, sobretot, l'honestedat. Les darreres paraules d'avui les vull dedicar a ma mare, la persona que més
que més m'ha ensenyat, i també fins i tot en política, me demanava quan encara era ben conscient com dur la valia, i abans que jo li contestar sempre me deia: en revoltat de bones persones, sigues sincer i honest. Això és sense cap dubte el més important. I això és el que he intentat fer. Moltes gràcies per aquesta oportunitat i aquest privilegi d'aquests 4 anys a la Balia de Pollença. Benvinguts i benvingudes, o benvinguda a uns nous regidors, i molt d'encerts en Tomeu i en el teu equip per als propers anys. Quatre anys poden ser tota una vida, o passar volant. Sempre depèn de la perspectiva de cada un. Però és que fa 4 dies sèiem aquí, el ple que dona el sus a la política dels passats 4 anys. I ben segur que d'aquí un 3 i no res ja ens hi tornarem a trobar, pensant que aquests anys han passat sense donar-nos compte. Però després, reflexionant, quan al final d'una etapa ens posam a pensar el que hem fet, com ho hem fet i per què ho hem fet, aquests pensaments, vivències i fets mos omplirien molts i molts de moments de conversa. Pensam on hem fallat, on hem encertat, a qui hem ofès, a qui hem elevat, a qui hem entès o qui s'ha sentit incomprès. I aquesta reflexió, els que com molts dels que hem passat per aquesta sala de plens, és la que ens empeny a lluitar un dia i un altre per al que creiem, per al que volem i per com podem contribuir amb els nostres principis i ideals a millorar la nostra societat, el nostre poble i el més important, les persones que hi formen part. Fa 4 anys, molts pensàvem que el resultat de les urnes ens demanaven una continuïtat de polítiques i de fets, però no va ser així. Es va conformar un nou projecte polític, ni millor ni pitjor, un altre, amb altres principis i que després del nostre sistema democràtic posa a prova. I que les diferents lectures i sobretot els diferents pactes permeten posar en pràctica. Ara les urnes i els nous pactes fan començar-ne un de nou, legítim, coherent i il·lusionant. Arribar aquí no és fàcil. Fa falta dedicar-hi molt de temps, esforç, dedicació i, sobretot, fermesa. Record, fa 8 anys, després d'unes negociacions difícils, dures i amb molta incertesa, els meus nebots, en Joan i en Miquel, me varen donar un sobre i me varen dir: no l'obris fins que no tinguis la vara de batla, el símbol alhora de comandament i de responsabilitat, i que deia: enhorabona per mantenir la fermesa. Encara el guard i ho record com si fos ara. Aquesta fermesa que ha fet possible que avui pugui seure juntament amb tot el nou equip de govern en aquest lloc de tanta responsabilitat i alhora d'orgull. Diuen que les eleccions les perden els qui governen i no les guanyen els qui estan a l'oposició. Ara no és la nostra reflexió, ni la nostra autocrítica. Aquesta ja la vàrem fer fa 4 anys. Potser, en part és així, però el més important no és guanyar, sinó governar. Governar per poder tirar endavant les propostes, els projectes o les accions que durant tant de dies han transmès el pollencins. Ahir es va signar un nou pacte de govern, lluny del de fa 4 anys, que potser estava ple d'idealismes, que el paper aguanta, però que el dia a dia acaba ruant, fins que es fa difícil llegir el que ha escrit. Un pacte fruit d'una campanya molt marcada per les propostes molt concretes,
També es vera molt materialistes i unes negociacions que malauradament han estat més primades per totes les parts per un mercadeig que per uns ideals polítics. Una campanya on he trobat a faltar debatre molts de temes en profunditat, de cultura, de música, de llengua, d'educació, de medi ambient, d'igualtat, debats molt diferents dels que ens tenien acostumats als consistoris que seien en aquests anys al començament de la democràcia. Però la societat ens ha duit en aquest model. A Itàlia, les eleccions als ajuntaments s'anomenen eleccions administratives, a diferència de les eleccions polítiques, que són les que trien el representant d'altres institucions. Per qualque cosa serà. Ara, juntament amb els socis de govern d'Unió Mollera i el Partit Popular, tenim la responsabilitat de complir els acords firmats, però també sense perdre de vista aquests ideals, que en molt de moment ens han duit a participar de la vida pública, que fa 4 anys ens empenyeren a emprendre l'aventura de tots per Pollença, fugint de polítiques sectàries i extremistes que no han duit res de bo a la nostra societat. Uns ideals que hem de transmetre a les noves generacions, perquè els que ja estan de sortida trobem relleus i que siguem capaços d'il·lusionar a futures generacions que participin i dignifiquin la gestió pública a dia d'avui tan malmesa i menys valorada. En més de 40 anys de democràcia, la política ha canviat molt. Les dones tenen un paper rellevant, basta veure la presència més que paritària en aquest consistori. Els discapacitats psíquics per primera vegada han pogut triar els seus representants. La complexitat i el control administratiu ha augmentat exponencialment, però l'esperit de contribuir a posar el nostre gra d'arena a millorar la societat en què vivim i com vivim, estic segur que mai s'esvairà. Aquest esperit de canvi que porten els joves, com en Mateu, com en Michael, i que el tens, com ha fet en nosaltres, amb molts de nosaltres, i com farà amb persones com el meu nebots, la meva filla, la Maria Àngels, ens anirà pastant. Però que amb els valors que ens han transmesos els nostres ascendents no ens farà falta mai perdre aquesta perspectiva de la nostra relativitat a un món cada vegada més globalitzat. A partir d'avui començam un canvi, amb unes decisions i polítiques fermes, on intentarem sumar amb més o menys intensitat a la resta de formacions polítiques, però amb un full de ruta molt clar, però no inflexible, i amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de tots els pollencins i les pollencines. Avui és un dia per agrair i per reconèixer. Ja tindrem temps d'explicar a la ciutadania i a tots els grups les línies de treball i els objectius del nou consistori. Agrair a tots els regidors que han participat aquests 4 anys amb el consistori sortint per la seva aportació a la vida pública, especialment en Martí Roca, que ell, més que ningú, sap que res hagués desitjat més que poder continuar fent feina plegats com han fet des del govern i des de l'oposició. I que estic segur que els moments ingrats de la política a tu, avui, es veuen plenament compensats. A Miquel Àngel Marc, el batlle fins a dia d'avui. La responsabilitat, com tu bé saps, de tenir la vara a les mans no és fàcil. Només el fet d'agafar-la, amb més o menys encerts, per uns o uns altres, sempre mereix un reconeixement. Vull també, avui, tenir un reconeixement especial a la teva mare, a la tia Antònia, que fa poc ens va deixar i que poques persones, més que ella, varen viure les alegries i les decepcions de la política amb una sensibilitat tan especial. A tots els empleats públics en aquesta casa, per atendre'ns en tot moment amb respecte i diligència. Jo i els meus companys en la tasca difícil d'oposició, especialment a la secretària, na Quica, per la seva professionalitat al capdavant de l'organització administrativa d'aquest Ajuntament. Els regidors que m'acompanyen,
que m'acompanyaran aquests 4 anys, na Francisca, en Pep, na Maria, en Mateu i en Miquel, per haver acceptat la responsabilitat i tota la candidatura de Tots per Pollença per la dedicació i contribució al projecte de poble. Els nous socis de govern que han subscrit el pacte de governabilitat, els representants dels seus partits, sobretot els portaveus, n'Andrés i en David. I a tota la gent que m'ha ajudat aquests anys a mantenir-me amb fermesa, il·lusió, d'envestir aquest projecte polític que a partir d'avui es veurà materialitzat. En Eugènia, per fer-me costat cada dia. A tots els equips de Tot per Pollença que ha mantingut la flama viva durant aquests anys. En Aina, en Nora, la responsable de campanya de tots, persona fel, com poques i capaç d'il·lusionar i moure a tots els seus voltants sense esperar res a canvi. Els amics d'UMPI, els meus amics vertaders, en Antoni i na Maria Àngels, els meus fills, el que més estimen al món. Els que m'han llevat molt de temps, a vegades irrecuperable. Ana Malena, la seva mare, per suplir-me el fet de pare quan me tocava a mi, el fet de pare quan me tocava a mi. Els meus germans, en Aina, i amb molt d'agraïment, en Joan, per empenyar-me a donar la passa per continuar i no afluixar aquest suport en cap moment. I sobretot els meus pares, Antoni, Salat i violiner, i na Joana, de Ternelles i de Can Pontico, per fer de pares, estimar-me per damunt de tot, en tots els meus defectes i virtut. A ells, més que ningú, avui les hi vull dedicar aquest dia. Vull acabar amb un paràgraf extret del meu discurs de fa 4 anys. El Batles ens du a la cadira la política, però després, els bons Batles, el poble s'apodera de nosaltres i crec que la majoria ens entreguem al poble. La intel·ligència i la sensibilitat converteixen els Batles en batlle de tots, mentre que la manca de simpatia i de sensibilitat ens pot convertir en batlles incòmodes i inclús fanàtics. És convenient aplicar la ideologia al poble, però seria contraproduent intentar convertir el poble en una ideologia. Perquè si és així, s'oblida que el més important no és el consistori ni el batlle, sinó els ciutadans que viuen i conviuen en el nostre entorn i que tenen diferents interessos, edats i formes de pensar. El que la gent espera és que li solucionem els seus problemes, que millorem la seva qualitat de vida, que parlin de Pollença en majúscules i que t'oblidis de la política que t'ha fet arribar a la cadira. Moltes gràcies a tots. Avui hem constituït un nou consistori per aquesta legislatura, unes eleccions que van ser difícils, unes negociacions complicades, però amb uns reptes molt importants, que entre Tots per Pollença, Unió Majoria Pollencina i el Partit Popular hem tirat endavant un pacte per unes noves propostes, per una major estabilitat i sobretot amb un objectiu clar de lluitar per les millores del poble i sobretot l'objectiu, com he dit abans, per la ciutadania, per tots els ciutadans de Pollença.